Tots els dies, tots els dies quan em desperto dono les gràcies. I jo no sóc gens de rutines, però sé que amb això el meu dia serà molt millor. No hi ha cap regla, pot ser alguna cosa intangible, tangible, pots repetir, el que tu vulguis. Això són les meves 5 coses d'avui. Dono gràcies per l'aigua calenta, i més amb aquests dies de fred, pels llibres, pels alvocats, per tenir amics que em fan riure i per les abraçades. I tu? What I want